Hola, avui hem començat la jornada amb un ambient fresc, la temperatura baixava per sota dels 10 graus a les fondalades del Pirineu, fins i tot amb glaçades als cims, temperatura entre els 10 i els 15 graus a bona part del territori, una miqueta més alta a trams del litoral, amb intervals de núvols que a primeres hores del matí sobretot afectaven a punts de la meitat sud del litoral, amb algun ruixat fins i tot mar endins, també al vessant nord del Pirineu. Fins i tot durant la tarda creixien les nuvolades i afectaven sobretot a l'extrem nord-est, on descarregaven alguns xàfecs. Per demà esperem començar la jornada amb un augment progressiu de la nuvolositat, núvols alts i mitjans, que ens acompanyaran al llarg del dia, també alguns estrats baixos al nord de la depressió central, núvols abundants de retenció al vessant nord del Pirineu, amb precipitació intermitent al llarg del dia, sobretot més continuada fins al migdia i més trencada, més intermitent a partir de les hores. Cota de neu en aquest sector al voltant dels 2.400 metres. I atenció amb el vent, ratxes de vent molt fortes als cims del Pirineu, vent de component nord i oest, tramuntana a la Costa Brava i sobretot el mestral a les muntanyes del prelitoral sud i a la Costa Daurada. En aquest sentit i en aquest sector, el Servei Meteorològic de Catalunya activa un avís per fortes ventades, superiors als 90 km per hora al Baix Camp i als 100 km per hora a punts sobretot del massís del Port. Durant la tarda el vent afluixarà una miqueta, no desapareixerà del tot, i tindrem el creixement d'algunes nuvolades a l'interior del quadrant nord-est, ruixats dispersos d'intensitat feble o localment moderada. Però atenció a partir del vespre, perquè es podran formar cap a punts de la costa, entre el Baix Llobregat i la Selva. En aquests sectors els xàfecs podrien ser una miqueta més intensos, però seran de caràcter local. Temperatura més alta en general, sobretot a punts de l'interior, semblant a la costa i al nord-est, i a partir d'aleshores sembla que dimecres tindrem una jornada marcada pels intervals de núvols, ruixats de tarda, sobretot al nord-est, i a punts del Pirineu, temperatures sense grans canvis. Serà dijous la jornada més inestable, amb xàfecs ja des del matí, sobretot a punts de la meitat est i de la resta del terç nord, baixada important de la temperatura i amb ella la cota de neu, que baixarà els 2.400 metres fins al voltant dels 1.600 al vessant nord del Pirineu i els 1.800-1.900 a la resta. Divendres més tranquil, amb ruixats, sobretot de matinada, a punts de la costa, durant la tarda a l'interior del nord-est i també encara al vessant nord del Pirineu. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.